Jesús Pobre acollirà el proper 30 d'abril les primeres jornades Què fem del caldo de la Marina Alta, un esdeveniment gastronòmic organitzat pels ajuntaments de Dénia, Jesús Pobre, Xaló, Pego i l'Associació d'Empresaris i Hostalers de la Comarca, que aposta per la memòria dels sabors tradicionals de les nostres terres, com l'arròs caldós, i així recupera receptes de les àvies de la comarca. Entre el mar i la terra, entre el mar i la muntanya, entre la costa i la muntanya, entre l'arròs a banda i l'arròs de muntanya, i n'hi ha evidentment un recetari gastronòmic de la terra intermitja, que són molt representatius, Jesús Pobre, Xaló o el mateix Pego. Jesús Pobre i la Marina Alta tenen molt a dir i que oferir en plats d'arròs amb cullera, en aquest cas l'arròs caldós. Esta trobada gastronòmica molt popular que pretén, i aquesta és la seva finalitat, la recuperació del plat tradicional d'arròs caldós. El que volem és compartir l'arròs caldós amb els visitants i, per supost, els que vivim a la Marina Alta, i que en aquests últims anys o en aquests últims decennis d'anys s'han perdut moltes receptes que hem que recuperar, rescatar i que catalogar. Des d'ETMA donen el seu recolzament a aquesta iniciativa i estan convençuts del seu èxit perquè el treball conjunt de diferents pobles i entitats és un valor segur. AETMA és una associació convençuda del treball comarcal. Els nostres visitants i la gent que vivim ací som una miqueta més feliços perquè tota la comarca ens dona boníssimes viandes i grandíssims professionals. El dia 30 estarà per part d'AETMA dins de la taula en representació nostra Pepe Romaní, ja el coneixeu, és un gran cuiner i un amant de la cultura gastronòmica valenciana, i prepararà la seva recepta, la seva versió d'arròs en fava pelà. La regidora de Cultura de Xaló ha aplaudit la iniciativa per voler retrobar-se amb les tradicions dels nostres pobles al voltant de la taula. Aleshores, fer-ho amb un plat tan tradicional on s'abarca tants productes que van això, no? que porten un poc tots a la denominació d'origen dels pobles que tenim gastronomia, doncs és una cosa molt bonica, la veritat, i ja dic, quan pensem en Xaló i en els seus vins, jo al darrere, com a xalonera, també tinc molt en compte tot el que m'han ensenyat, el que m'han après, i el que faig jo, doncs ho fa tothom. El CDT de Dénia, que recolza també aquesta iniciativa, recorda com antigament el plat principal de totes les cases era l'arròs en les seues diferents variants culinàries. És una assignatura pendent, ha sigut l'arròs, com deia Javier, que s'ha menjat a les cases perquè la paella era algo puntual els diumenges, però el dia a dia era rara a la casa que no havia un arròs caldós, sí, en llentilles, en fesols i naps, no? El de la fava pelà jo havia sentit parlar d'ell, però el desconeixia. L'alcalde de Dénia, Vicent Grimalt, ha recalcat la importància d'este projecte que engloba el mateix que la candidatura a Ciutat Gastronòmica de la UNESCO. Un projecte en el que hi ha els pobles de la comarca, comencem a unir-nos per a fer coses, en este cas Xaló, Jesús Pobre, Pego, Dénia, i és unes primeres pinzellades de lo que nosaltres tenim molt clar que té que ser i serà el projecte de Dénia Ciutat Creativa de la Gastronomia. Dénia, i no Dénia, sinó Dénia Marina Alta. Això és el que es pretén, això és l'agència d'aquest projecte, això són les accions que la UNESCO més va valorar en quant a la recuperació de la tradició, de la gastronomia, de la cultura. Ja ho saben, el proper dissabte dia 30 poden acostar-se a Jesús Pobre per gaudir de l'arròs amb fava pelà, una recepta que antigament a totes les cases de la Marina Alta es cuinava i ara es pretén donar a conèixer als que no sabien d'este plat. Una jornada que inclourà, a més, una visita turística per Jesús Pobre, que acabarà al voltant de la taula degustant els productes tradicionals de la comarca en un menú preparat per a l'ocasió.